Tenim un 0-0, que tampoc és un mal resultat, ja que elles no han marcat, així que intentarem afrontar l'eliminatòria a guanyar. I jo penso que les claus és molt important que no ens marquin cap gol i intentar les ocasions que han fallat avui no poder no fallar-les allà. Home, jo crec que hem tingut més ocasions que elles. Potser sí que haguéssim pogut anar amb un marcador favorable, però bueno, crec que ha estat un partit molt competit i bueno, que serà una altra guerra com la d'aquí quan anem la setmana que ve allà. Pues igual amb molta il·lusió i sabent que qualsevol empat ens serveix. I bueno, amb la mateixa il·lusió que aquí, molt de treball, intentar marcar d'hora.